Fa més d'un segle, l'Associació de Devots de Sant Josep, presidida per Josep Maria Bocabella, va impulsar la construcció d'un temple dedicat a la Sagrada Família. Tant en l'acte fundacional del temple com a l'acte de col·locació de la primera pedra s'anuncià la voluntat que aquesta obra exercís la fe i on la caritat fos present. Amb la seva incorporació com a arquitecte-director, Antoni Gaudí no només va projectar la seva gran obra com a exalçament de la fe, sinó que també va mostrar sempre sensibilitat cap a les persones. Va vetllar pel benestar i necessitats laborals dels treballadors de la construcció i també de les seves famílies, per a qui va construir una escola mixta al costat mateix del temple. Els anys passen i el món canvia, però la voluntat dels nostres fundadors continua més viva que mai. Una herència i un present que s'erigeix sobre 3 pilars: la comunitat, l'equitat i la solidaritat. Amb aquest desig, el de vetllar per les persones, el Patronat de la Junta Constructora de la Sagrada Família crea el Fons d'Acció Social, adreçat als col·lectius socialment vulnerables de l'Arxidiòcesi de Barcelona. Perquè la voluntat és el motor que ens mou. La voluntat d'ajudar a construir la societat on tots voldríem viure. Una societat més humana, més justa i més solidària. Una societat millor.